Avui us porto un altre conte. Aquest cop també té relació amb el conte del Patufet. Però hem explicat el Patufot, hem explicat el conte que tots coneixem del Patufet i el bou. Ningú se'n recorda del bou? Què li devia passar quan es va menjar el Patufet? Com es devia sentir? Doncs per això avui us porto el conte de El bou d'en Patufet, on ens explica una mica què li va passar al bou. Comencem? Vinga! El bou del Patufet. Aquell dia, la consulta del doctor Mico estava plena d'animals. Semblava que tots s'havien posat d'acord per anar a visitar-lo. Teníem un gall que estava fònic, un eriçó que estava perdent les punxes, un colom que tenia por a volar. I aquí tenim el nostre bou, que es recolgava de mal de panxa. El doctor Mico els anava fent passar un a un. I així va ser, fins que va arribar el torn del nostre amic bou. Quan va ser a dins, el doctor li va preguntar que què li passava. Ai, doncs veurà, doctor, va començar a explicar el bou. Resulta que com cada dia el bou havia anat a passejar, havia sortit del Mas Vilà i se n'havia anat a fer una volteta. I com sempre, el nostre amic bou tenia molta gana. Anava passejant, ui, i s'anava mirant aquest camp de cols que tenia aquí a prop. Quina gana que tinc, anava pensant el bou. Però de cop i volta, en el cel, van començar a aparèixer uns núvols grisos i a fer trons. Ah, quina por! El bou, en seguida, es va haver de ratxoplugar, perquè, clar, li feia una miqueta de por la tempesta. Mare meva, quin bé de Déu i de llamps i trons que estava caient! Pobre bou, estava tremolant i tenia por. Per sort, la tempesta va amainar i va tornar a sortir el sol. I així, el bou va tornar a passejar pels camps i aquest cop sí que no se'n va estar, no. Va començar a triar la col més sucosa que hi havia per allà al camp. I clar, se la va menjar. I després d'aquesta col, una altra. I una altra. I una altra. Mare meva, fins que al final se les va menjar totes. Es havia quedat tip com un bou. Mireu, mireu, quina panxa més grossa que tenia. Quina gana que tenia també aquest bou, eh? I de cop, quan ja tornava cap al mas, va sentir una veu que li deia: "On sóc? On sóc?" Mare meva, el bou, no sabia d'on venia aquesta veu. La sentia fina com una agulla. Semblava que estigués molt lluny, però al mateix temps, molt a prop. I doncs, qui era? Va voler saber intrigat el doctor. Doncs, resulta que qui havia de ser? Mireu, mireu, era el Patufet. Sóc en Patufet. No sé com he vingut a parar aquí dins. Mare meva, el bou no s'ho podia creure. Resulta que s'acabava de menjar un nen sencer i tot. I ara, pobre Patufet, plorava i volia tornar a casa. I així era com el bou estava preocupat per en Patufet i al mateix temps tenia molt mal de panxa i es cargolava de dolor. Pobre, tant el Patufet com el bou. El doctor, per això, li va dir: "Tranquil, home, vull dir bou, això té remei. Només s'ha de prendre aquestes pastilles de fer pets." Sí, sí, pets. Pets ben forts. I a veure si tenim sort i amb un d'aquests pets surt disparat en Patufet.
Així va ser com el bou ni s'ho va pensar. Tan bon punt va sortir de la consulta del doctor, es va prendre la primera pastilla. I només arribar al carrer, caminava i es cargolava de mal de panxa. Unes passes més i es tornava a cargolar de mal de panxa. Fins que va començar aquell festival de pets. Dos passes i un pet. Dos passes més i un altre pet. Mare meva, els pets més pudents que havia fet mai el bou. Però mireu, mireu què va passar. Amb un d'aquests pets, uau, va sortir disparat el Patufet. Patufet, amic meu, que estàs bé, va cridar el bou. I tant, bou, i tant, moltes gràcies. No t'ho prenguis malament, però és que la teva panxa no s'hi estava gaire bé, eh? Prefereixo més respirar aire lliure. Així de ser quan el bou i el Patufet es van fer una bona abraçada. Quin delívio, que el Patufet estava sa i estalvi. I des d'aquell dia, cada cop que el bou de Masvilar es pren les pastilles de fer pets, tothom es queda tancat a casa de la pudor que fan. Tothom, menys en Patufet, que ja hi està acostumat. I conte contat, conte acabat. Adeu.